Hola, sóc el Xavier Pagès, l'autor de la part musical de la Cantània 2015, Al bell mig de la terra. Com sabeu, aquesta obra l'hem fet entre dues persones, la Carlota Subirós, que ha fet el text, i jo, que he fet la música. I en aquest vídeo doncs, us faré una mica de presentació de l'obra des del punt de vista musical. El fet que els dos protagonistes de la Cantània fossin dos nens africans, a mi em donava peu a utilitzar la música tradicional d'aquest continent doncs de forma directa, però jo vaig ser una mica més rebuscat i el que vaig fer va ser doncs, escoltar molta música africana i també documentar-me al màxim de com era la música. Vaig analitzar com eren les melodies, vaig analitzar com eren els ritmes, vaig buscar quins instruments utilitzaven ells a l'hora de fer la música i tot això ho vaig posar en una mena de coctelera, ho vaig remenar ben remenat i d'aquesta barreja doncs, em va sortir la música que vosaltres cantareu. Una de les primeres curiositats que us volia explicar és, per exemple, que la melodia que obre la Cantània, que canta... Doncs aquesta melodia, que el text de la Cantània diu que era com una mena de melodia que li cantava la mare de la Edele quan mentre li feia les trenes, doncs jo quan vaig llegir aquest text vaig pensar que necessitava com una mena de cançó de bressol, una cosa molt dolça. I em va venir al cap doncs, una melodia que jo ja feia molts anys que cantava i que de fet la vaig, podríem dir, fer pels meus fills quan es llevaven al matí. I jo els hi cantava bon dia. I els hi deia bon dia, bon dia. I això els hi cantava perquè es despertessin i que comencessin el dia. I quan vaig estar buscant doncs, una melodia per la Cantània, vaig pensar que seria una molt bona melodia per obrir l'obra. I li vaig canviar el text, vaig agafar bon dia i li vaig posar el text d'Edele. Un altre detall que us volia comentar és, per exemple, l'inici de l'endevinall, el tall per on passo, doncs que, de fet, ja hi ha la solució de l'endevinall només començar la cançó, perquè se sent el clarinet baix, que és un instrument molt greu, que fa doncs, la botzina del vaixell, fa... I se sent ja des del principi, si escolteu atentament els instruments abans de començar, sentireu el vaixell com sona i com sabeu, la solució de l'endevinalla és el vaixell. Finalment, us volia comentar doncs, una anècdota relacionada amb el nom de la protagonista, l'Edele. Quan la Carlota em va enviar el text i vaig veure aquesta paraula escrita, clar, jo l'havia de musicar i havia de saber a on posar l'accent. I vaig trucar a la Carlota i dic, Carlota, tu saps com es pronuncia aquesta paraula? I em va dir, no en tinc ni idea, diu, l'he tret d'un llibre. Un conte que tenia ella, que també la protagonista també era l'Edele. I llavors, clar, davant del dubte, se'm va ocórrer la idea de buscar per internet una persona que es digués Edele. Vaig entrar en el Facebook, vaig posar Edele i em va sortir una llista, Vaig triar doncs, una persona que em va semblar més africana, que era una noia, i li vaig enviar un missatge. Al cap de poc temps em va respondre i a més em va enviar una gravació en el que pronunciava doncs, el seu nom tal com era, Edele. Bé, això és tot. Espero que us hagi agradat i que us ho passeu molt bé preparant la Cantània. Fins aviat.